Doncs bé, suposo que avui és el final de Pla Seqüència, no? Sí, jo em pensava que faríem alguna especial. És que no tenim ni tècnica, això ja... No, sí, total, ja per això... Espera. És el tècnic, vingut. Bon dia, Nil, bon dia, Roc. Bueno, bon dia, més aviat bon vespre, no hi ha que... Perdoneu pel Bones retard, hores. és que us explico, estava mirant un partit del Fuentealbilla Futbol Club i s'ha començat a allargar i no hi havia manera que s'acabés i... Sí, si és pel Fuentealbilla... No es podia perdre aquell partit. Espera, hem sentit un truc, no? Tu l'has sentit? Crec que han trucat a la porta, pot ser? Ah, sí, per si jo no he vist ningú a l'entrada. Bueno, doncs vaig a mirar. Ostres. El guió diu que han trucat a la porta, jo ho miro. Ves? Mira, mira. No us ho creureu. Què és això, Nil? Han portat un sobre. Què dius ara? És efectivament, oients de la ràdio, un sobre, això. Ai, llegeix el que posa, Roc. Sí, a veure. Pròximament, a la gran final de Pla Seqüència, amb convidats especials, noves seccions, més col·laboradors i molt més. Bon dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. Looking back on the track for a little green bag. Got to find just the kind or I'm losing my mind. Out of sight in the night, out of sight in the day. Looking back on the track, gonna do it my way. No pot ser. Ha vingut. Està aquí. És ell, És el nostre convidat. el millor convidat. Us donem la benvinguda, Leo. Una altra vegada aquí, Roc. Nil. Com esteu? Bé? Sí. Sí, bé, va, ara sembla que hi ha programa. Avui soc aquí nois. Sabeu per què? Perquè vinc a parlar-vos sobre els rodatges desastrosos al cinema. Oh, i per què això? Perquè durant tota la història del cine hi ha hagut pel·lícules en les quals els rodatges han estat un desastre. És interessant, però... I el Julian? On és el Julià? No venia amb tu, el Julian? Espera, estan trucant a la porta. No pot ser. És ell, i s'ha deixat la porta oberta! No! Oh, Julià! Corre a tancar la porta. No pot ser, i està sonant! Quina entrada, quina entrada! Ara sí. És És ell. Aquí tens uns auriculars. Hi ha programa sense jutge. Doncs el Julian és un convidat massa especial com per tenir-lo en una sola secció, de manera que estarà aquí tot el programa jutjant el que fan els nostres concursants convidats. Julian, espero que estiguis bé. Com estàs, tu? Perfectament bé. Tens ganes de fer aquest programa amb nosaltres? Moltes. Excel·lent. I què n'opines de l'actuació del Leo en els programes anteriors? Creus que ho farà bé? Es podria millorar una mica l'argumentació, però en general està bé. Ah, vale, gràcies. Segons tu, qui és el millor col·laborador que ha vingut fins ara a Pla Seqüència? Tots estan bé. Vale, s'ho ha pensat, però ho ha dit. És una decisió així equànime i conciliadora. Molt bé. Pues si vols, Leo, ens pots parlar sobre això que havies preparat. Sí, anem a fer un repàs, no?, sobre aquestes pel·lícules. Per on podem començar? Què us sembla si comencem per... The Crow. Pel·lícula del 94.
Algú sap quina pel·lícula és? Se sap una mica de què... Jo el que tinc entès és que l'actor és el Brandon Lee. Sí, correcte. Que el Brandon Lee era el fill del famós actor de Bruce Lee, el que feia pel·lícules de karate. Què passa? Que aquesta pel·lícula se suposava que anava a ser el pas a la gran fama d'aquest actor, no? El que va passar és que en una escena del rodatge que se suposava que disparaven, no?, el Bruce Lee... Ai, el Bruce Lee, el Brandon Lee. Bueno, doncs resulta que el van matar, però de veritat. Com, però... Però si, a veure, la gent a les pel·lícules no es dispara de veritat per fer les escenes, sinó això seria... El que va passar és que, clar, feien servir una arma de fogueig, però resulta que accidentalment portava una bala de veritat i se'l van carregar. Però és que, clar, ho estan rodant i el Brandon Lee va caure desplomat perquè li van disparar a l'estómac, va caure desplomat i va entomar com una bona escena perquè va resultar molt real. I tothom se pensava que... Va semblar molt real. Sí. Però tothom se pensava que era actuat. Sí. Ostres, i després què va passar després del tret? Tot i així, van treure la pel·lícula als cines, van fer... Sí. Van, bueno, amb una mica d'edició, van aconseguir treure la pel·lícula. De fet, com que es van veure obligats a gravar diverses escenes sense l'actor protagonista, van haver d'innovar i van fer per primera vegada un canviat de cara d'un actor per mitjà de CGI. Sí, que hi ha rumors sobre aquesta pel·lícula que no se sap ben bé si l'escena que es va quedar al final va ser amb la mort real o una altra versió. Crec que sí que va ser amb l'escena real. És que no ho volen confirmar per no... Sí, no, seria una mica estrany. És una mica estrany, però sembla sí que sí. Clar, és que pensa que va morir molt jove, amb 28 anys, tenia una gran carrera al cine. Sí. Home, a més era el fill del Bruce Lee, saps? No era qualsevol actor. Bé, ara passem a una altra pel·lícula del 82, Fitzcarraldo. Aquesta Juliana a tu t'agrada molt, no? Com la valores, de l'1 al 10, Fitzcarraldo? Un 8,5 sòlid. Bastant sòlid. Sí, és sòlid. Sobre què va, Julián? Tinc una ratxa de pel·lícules molt... numerosa. Sí, Bueno, és molt interessant. aquesta pel·lícula és una mica peculiar, no?, d'on surt, perquè la va dirigir Werner Herzog, que una nit va tindre una visió a la qual tenia que aixecar un vaixell per una muntanya. Lamentablement hem perdut els arxius d'àudio d'aquesta part del programa, però si ho poseu als comentaris podem gravar un vídeo a part explicant-vos la història d'aquest rodatge, que és molt interessant. Hi va haver moltes regravacions, morts, conflictes amb els indígenes, amputacions amb motosserra. Va ser un rodatge peculiar. Ho està fent bé de moment el Leo? Però Ui, és un home de poques paraules, eh? sí, és un home misteriós. Bé, ara passem a Apocalipsis Now, una pel·lícula bèl·lica, molt bona, en la meva opinió, del 79, a la qual el que va passar va ser que quan l'estaven rodant, que va ser a la Indonèsia, perquè la pel·lícula va de la guerra de Vietnam. Indonèsia, diguem que s'assembla Sí. al lloc, almenys la zona on ho van gravar. El que passa va ser que hi havia una guerra al costat d'Indonèsia i va ser difícil de gravar. I, bueno, Roc, tu suposo que això ho saps més, perquè jo Apocalipsis Now no... Sí, no sé, i va haver, va haver això que va haver un dels sets que va ser bombardejat perquè hi havia allí una dictadura que els va convidar a gravar la pel·lícula allí i a cremar arbres durant les gravacions i a fer bestieses. El que passa és que llavors va esclatar una rebel·lió que va provocar la guerra aquesta que dius, i després també va haver-hi un tifó que es va començar a empassar els sets de la costa. Sí, no van anar a Vietnam per la guerra i van anar a Indonèsia, I es van trobar una guerra allí. on hi havia molta més guerra. Sembla que gravar a la selva és molt conflictiu. És complicat, però saps què va ser més complicat? El Mach 2. Quan van gravar la pel·lícula, perquè, bueno, els decorats no van ser afectats per cap guerra ni res, però la producció va ser molt caòtica. O sigui, va passar per 5 directors diferents, perquè us feu una idea. 5 són molts. Són molts. I tot el rato canviava de guió. Tot i això, els que més van patir van ser els actors. Feia molta calor al set i les disfresses aquelles, com la disfressa del lleó, pesava uns 40 quilograms i no se la podia treure, l'actor. Llavors havia de menjar tots líquids, com si estiguessin en un hospital, perquè no es podien
atacar el maquillatge tampoc, no res. Sí, després, la neu falsa que es feia servir és una substància que s'anomena asbest i que es veu que és cancerígena i ara l'han prohibit. Mare meva, és que maquillaven a la gent amb el que sigui. Clar, és que el cine aquella època era això. Sí, també l'actriu de la Dorothy tenia 16 anys i a la pel·li se suposava que tenia 12. Llavors el que van fer va ser posar-li un corset molt apretat per dissimular els seus pits. Sí, això era molt incòmode i també crec que li va provocar traumes que anys més tard es va començar amb el món de les drogues, es va morir va molt tenir jove. una depressió molt bèstia i es va morir per culpa de la pel·lícula aquesta. Però, en part, no és tota la culpa d'això, però... Quin caos, no? Però no va ser l'única actriu que va patir tant. Que hi ha el cas de la que feia de la bruixa verda, no? Com es deia la...? Margaret Hamilton. Sí, bueno, la maquillaven, se suposa que la maquillaven en una pintura que resulta que no va ser una pintura normal, una pintura que era inflamable i aquesta noia va acabar una mica malament, no?, de la cara i el cos. Me derrito! Suposo que en alguna escena on hi havia foc... Sí. Perquè com que feien encanteris així de... feien encanteris amb foc, va haver-hi un moment en què es va cremar la cara i se'n va haver d'anar a l'hospital. Sí, i ja es va negar a fer més escenes. No, però és que després no va voler fer més escenes amb foc, llavors van dir, bueno, doncs te posem un doble. O sigui, havia de fer una altra cosa, li posem un doble. Doncs es veu que el doble també es va acabar cremant i va acabar tenint ferides molt greus. Mare meva, tio. És tot un desastre. Ni per maquillar els actors. No, amb això del maquillatge, l'actor que havia de fer de l'home de llautó, li van posar el maquillatge que era de partícules d'alumini que se li van posar als pulmons i al cap de 10 dies ja tenia una infecció pulmonària que va fer que no pogués actuar més. I es va acabar morint molt jove, també. I també van canviar d'actor, no? Van canviar d'actor. Pues, bueno, gràcies, Leo, per tot això. Ara, lamentablement, no ets l'únic convidat. Hem de passar a la següent secció. Però abans de tot, estaria bé, Julián, dir què n'opines de lo que ha fet, que ha estat curt però intens. Tinc que dir que li he posat un gran 8 a 10. Ostres! Molt bé. Principalment perquè té una vocalització lenta i això li ha restat punts. Vocalització lenta. Has dit curiositats, que això li ha sumat punts. I no ha parlat apassionadament. Ostres, Leo. Apassionadament, vale. Després parlarem tu i jo, Julián. Parlareu apassionadament. Sí, parlarem més que apassionadament, intensament. Ja has apuntat alguna més? No ha parlat del Don Quijote de la Mancha, Ostres. que és molt important per la literatura espanyola. Pròxim capítol de Pla Seqüència, Don Quijote de la Mancha. Baixa-li un punt, Julián. Això Com que està fora de és to. l'últim capítol de Pla Seqüència. Li Però baixo un després punt. Baixa-li. de les vacances. Per tant, Leo, un 7 sobre 10, molt bé. Pots picar amb el martell, Julián, per No. És millor nota que la que he tret a mates. D'acord, doncs gràcies per la teva aportació, Leo. Un fort aplaudiment, sisplau. Abans de continuar el programa, espai publicitari. Heu estat mai encostipats? Heu tingut mai problemes de respiració? Doncs no us preocupeu perquè us hem portat una solució. Sí? Julián? Heu tingut mai problemes d'addicció al telèfon? Doncs si teniu alguna d'aquestes coses, podeu anar a Inspired Fisioteràpia Respiratòria. És la millor respiratòria fisioteràpia de tot Reus. Efectivament, està aquí mateix a Reus i podeu anar quan vulgueu. I la veritat és que teniu un gran servei. Julián, què opines de Inspired Fisioteràpia Respiratòria? Home, m'ha ajudat molt amb els meus problemes de mòbil, però en general està molt bé. Clar, perquè ara respires més calmat i ja no tens aquest impuls. Doncs ja ho sabeu. Aneu a Inspired Fisioteràpia. Us esperem.
Bueno, pues seguim amb el programa, no, Roc? Sí, efectivament. Aquí tenim a 2 nous convidats que ens venen a parlar una mica sobre l'actualitat del cinema. Sí, que passin. Per aquí hi ha una cadira. Sí, està a l'espai. Bueno, com esteu? Doncs bastant bé, emocionat de tornar a estar a Pla Seqüència. Sí, aneu en compte perquè us està jutjant, el jutge Julian. Valorarà com ho feu i us posarà una nota al final de tot, d'acord? Pietat, sisplau. Molt bé. Us podeu presentar per començar, potser? Doncs, com en anteriors programes, sóc el Biel Carreter, especialista en Star Wars, i us heu d'anar a veure l'especial Star Wars, és un bon programa. Jo em dic Ivan, també sóc especialista en Star Wars i sí, mireu-vos el programa de Star Wars que parlem moltes coses. Molt bé, doncs passem ara a les notícies que hi ha hagut. I és que d'aquí a poc, a principis de juliol, s'estrena una pel·lícula de Pixar. Potser no n'heu sentit a parlar molts dels oients, que es diu Helio. Sabeu què és Pixar, l'empresa? Sí, Sí, la de Cars. És la de Cats. Bueno, és com el rei de l'animació, no? A part de DreamWorks, és una gran productora de pel·lícules, però que últimament podríem dir que està una mica en decadència, potser. Ja, quina és l'última pel·lícula que recordeu de Pixar, per exemple? Cars 3. sí. Imagina't, ja fa un munt de temps. Sí, ja fa anys. I és això que aquesta pel·lícula és curiós perquè pràcticament no té promoció i és molt estrany en un producte així de Pixar que acostuma a ser, bueno, del Revés 2, que la van estrenar i va ser molt taquillera. No sabia que del Revés 2 era de Pixar. Doncs sí, perquè la U és de Pixar. Aquesta pel·lícula tracta sobre un nen que és segrestat per un extraterrestre i es fan amics i han de salvar el món, típica història. Cada cop es queden sense idees. Sí, ja és com el tercer cop que ho fan, això. Sí, segrestat però es fan amics. És com DreamWorks que exprimeixen Shrek fins al final. Sí, amb això que ara faran el Rec 5 o alguna així. Hòstia, però s'ha d'anar a veure. Ja. És com la pel·lícula de Minecraft. És el problema, pot ser una merda però l'has d'anar a veure. Sí, sí. També tenim una notícia inquietant, que és que la companyia Lionsgate afirma que farà servir IA a les pel·lícules. Ui. IA per fer noves pel·lícules. Però quin tipus de pel·lícules, Roc? Pel·lícules que siguin com versions de les ja existents. Lionsgate és una companyia que té la saga de John Wick i... És una productora. Sí, és una productora, Crepúsculo i els Jocs de la Fam, i diuen, per exemple, de fer una versió de John Wick, però sense tanta sang, perquè sigui per tots els públics, i així més gent la pugui veure. No, Això sortirà molt malament. Així han acabat totes les pel·lis. A més, no crec que la IA estigui tan avançada com per poder fer això en tan gran escala, no? I que quedi bé. I fer-ho realista. Clar. És possible. També han dit coses com... Sabeu la moda aquella de fer imatges com si fossin de l'estudi Ghibli? Sí. Sí, que de sobte el ChatGPT va deixar d'estar operatiu com per uns dies perquè hi havia gent saturant-ho. Sí. S'ha de dir que nosaltres a Pla Seqüència ho vam fer. Es van vendre. Sí. Sí. Doncs el cas és que diuen que faran ells també pel·lícules versionades en estil anime. No. No. Això ja és de baix pressupost, Sí. Tan malament els hi va. Sí, no sé, aparentment encara no ho han fet lògicament, però ells diuen que estan treballant en poder fer això. Tinc una proposta, es podria estrenar Astropomorph 3 en estil Ghibli. Primer hi hauria d'haver l'Antropomorph 3 normal i lamentablement no... Lamentablement, Antropomorph 3 se confirme a Pla Seqüència. Tant de bo. Bueno, seguim. Què més tenim, Roc? Relacionat amb Star Wars s'ha anunciat Spaceballs 2. Què és Spaceballs? Què és Spaceballs? Spaceballs és una paròdia de la Guerra de les Galàxies que ja té 40 anys i que en el seu moment va ser un gran èxit i s'ha anunciat la seqüela. Pots posar un petit fragment perquè ho vegi l'audiència? Tengo un mensaje urgente de Casco Oscuro. Ha perdido a la princesa. ¿Dónde? En alguna parte de las arenas de Vega. Dígales que peinen el desierto, ¿me oye? ¡Que peinen el desierto! Sí, señor. Señor... ¿Qué? ¿No le parece demasiado literal? No, idiota, cumplimos órdenes. Nos dijeron que peináramos el desierto y lo peinamos. ¿Ha encontrado algo? Todavía nada, señor. I d'això faran una seqüela? Però mia. I estil anime. No. I estil Estudio Ghibli, claro. Sí.
Però com pot... d'on treuen els diners? Els diners per fer això és perquè va donar diners realment La primera? La primera. I no van denunciar? No, perquè als Estats Units hi ha la llei de la paròdia, que es veu que engloba bastantes coses, i es pot arribar a fer. El Julian diu que no amb el cap. Tu què opines sobre la llei de la paròdia? Creus que és legítima? Creus que s'hauria de refer? És jutge tu, Julian, sabràs sobre lleis. Que la saps interpretar. Home, aquesta llei és una mica anticipada, però es pot dir que seria correcta. No sap ni el que vol dir. Està bé, està bé. I què passarà quan Star Wars perdi les llicències com Winnie the Pooh o Mickey Mouse? Realment, amb això de fer tants productes constantment de Star Wars, el que fan és retardar-ho. Però perquè es perdi la llicència de la primera Star Wars, crec que hi ha d'haver la mort de l'autor i que passin no sé quants anys, també. I quan quede? Perquè arribi el dia... Perquè està viu. Està viu? El George Lucas està viu. Clar, amb la guita que li va pagar Disney, segur que té els bons mitges. M'he informat una mica més sobre el tema i en el cas dels llibres, els drets de l'obra s'alliberen 70 anys després de la mort de l'autor. Però en el cas de Star Wars, com que no té un únic autor, o sigui, el director és el George Lucas, però ha estat fet per diverses persones, se considera que és de la companyia Lucasfilm, i al ser d'una companyia han de passar 95 anys de la creació. De manera que l'episodi 4 no serà lliure fins l'any 2073. A banda d'això, hi ha el que he comentat, que al fer aquests productes sobre l'univers de Star Wars posen patents sobre certs personatges i elements que dificultaria molt crear un producte ambientat en l'univers de Star Wars quan s'hagi alliberat la pel·lícula, però com que és molt enrebaçat ja us ho explicarem un altre dia. Amb el Senyor dels Anells no s'alliberaran d'aquí poc? Els drets dels llibres, crec que ho vaig calcular perquè és necessari anar a mirar això de tant en tant, d'aquí uns 20 anys, una mica menys, hi haurà el dels llibres, del Senyor dels Anells. I podrem fer Anthropomorph 3, el Senyor dels Anells? Sí, de fet sí. Interessant, interessant. D'acord, puc llegir alguna notícia jo, Roc, que me fa il·lusió? Sí, però... S'han acabat. D'acord, pues aquí no passa res. No hi ha. Vale, Andreu, com anem de bateria? Què? Què? Un 3%. T'has posat bé les ulleres? En sèrio? D'acord. Bueno, gràcies per venir. Ha estat una reunió curta però intensa. Sí, esperem que us vagi bé. Heu après. És veritat. Abans d'això, la valoració del jutge Julian. Tinc que comentar que l'Ivan té un coneixement bàsic, això és important, igualment el Biel, i ha tingut unes interaccions, poques interaccions, però ha interactuat bastant bé amb el públic i amb el programa, per dir. El Biel, unes interaccions bastant numeroses i una proposició interessant. Anthropomorph 3. Que podria ser possible. A l'Ivan un 7 de 10 i al Biel un 8 de 10. Interessant, un fort aplaudiment, sisplau. Un fort. Se'ns ha acabat la bateria a la càmera i hem hagut de gravar amb el mòbil. I què opines de que el PSOE se gasti els diners amb bitches? És terrible. A més, ara estan gastant-se els diners aquí a la plaça. Espera. Què és aquesta cançó? Doncs això vol dir... Això només vol dir una cosa. Ha vingut. Ja està aquí. Hi ha moments que al final un s'acaba cansant d'invitats que són una mica una merda, no? Bàsicament. Bon dia a tots. Bon dia, però què vens a fer aquí? Home, a veure, vinc a fer la meva quarta aparició. Recomanar una pel·lícula bestial per acabar bé la temporada, no? No acabar una mica malament com havia passat abans, però acabar bé. No? Però, sisplau. A veure, un respecte. No faltis els respectes als nostres convidats. Qui ets? Bones notes.
No, a veure, el meu nom és Etriu Llevat, he vingut aquí, he fet de Jesucrist, he fet de moltes coses, però avui vinc a fer una simple recomanació espectacular. Un fort aplaudiments. Bravo. No? El jutge no ho veu clar. A veure, tinc que dir que el jutge a mi em sembla que avui està especialment guapo, No vull dir res, però... Això de... Però, endavant, doncs recomana'ns. Primer, què ens has de recomanar tu a nosaltres, que som lo millor? Disculpeu, però aquí falta una mica d'humilitat, perquè fins i tot aquell que sap tot, encara falta alguna cosa perquè us sàpiga tot completament. A veure, aniré directe al gra. Coneixeu el Christopher Nolan, un dels millors directors de tota la història, bàsicament. Efectivament. Espectacular, no? I segurament moltes de les últimes pel·lícules han sigut les més populars de totes. Però és que des del principi que ja feia obres d'art. Hi ha moltes pel·lícules, una que es diu Insomnia, però hi ha una en especial que vaig veure l'altre dia i em va semblar espectacular. Tenia un format especial i, bueno, em va deixar al final amb un sentiment de voler-la veure un altre cop. És Memento, us sona? Sí, és un clàssic. És espectacular aquesta pel·lícula. L'heu vist, Valtros? Jo no l'he vist. Jo no l'he vist. Però... El Julian no ho sabem. El Julian està... Està concentrat el Julian, deixeu-lo. Bueno, com veieu, fins i tot aquells que saben més de pel·lícules encara falta alguna més perquè aprenguin... Explica'ns, sisplau, de què va Memento i per què és tan bona? Memento comença amb una situació bastant interessant. Apareix el protagonista que mata una persona i és com que comences amb un toc bastant que no t'enteres de res i no saps què passa. I només començar passa allò de que no t'esperes. La pel·lícula, en comptes d'anar cap endavant, va cap endarrere. El protagonista és un investigador de seguros, que bàsicament va sofrir un accident, el qual va acabar desgraciadament amb un homicidi, que va ser la seva dona, que va morir, i des d'aquell incident va tindre una malaltia. No sé exactament com es diu l'enfermetat, no acaben de dir un nom científic a la pel·lícula, però el que sé és que ell recorda tot el que és, tot el passat, abans de que passés aquell incident, però tot el que passa nou, ell no se'n recorda de res. Passats 2 minuts, 10 minuts, ell ja no en recorda absolutament res. Llavors, de què va la pel·lícula? Doncs bàsicament d'ell intentant vengar a la seva dona. Llavors, a partir d'un sistema de fotos, tatuatges i altres coses, va recordant cada cop que mira el mirall o mira aquestes fotografies de certes coses. I el sistema de la pel·lícula és, no sempre, però la gran majoria és d'anar tirant enrere segons les fotos. És a dir, veus que està mirant una fotografia, van passant certs moments i llavors saps per què s'ha escrit un missatge darrere d'aquella fotografia. Aquells missatges serveixen per saber aquella fotografia què és. Si és el cotxe, al darrere posa que és el seu cotxe. Si és una persona, posa quina persona és i quin rol té en la seva vida. I a partir de tot això vas descobrint al final una cosa que, òbviament, no puc dir perquè seria spoiler de la pel·lícula. Sembla un plantejament interessant. No es fa confosa la pel·lícula? No és que no t'enteres de res? Al principi, de fet, es pot fer pesada fins i tot, perquè, òbviament, com he dit, comences de que no t'enteres de res, i ja només et trobes la sorpresa de que vas tirant cap enrere. Això descol·loca molt perquè no és algo així comú. En les pel·lícules, normalment, potser passa una escena que passa al final, però directament passa a l'inici de la pel·lícula i és com sempre. D'endarrere cap endavant, no? O sigui, cap endavant. Sí, del principi al final. Clar, en aquesta pel·lícula no, és un format totalment inconvencional. Per tant, al principi se't pot fer pesat. Ja és que es van repartint les coses, no sé què... Però quan vas avançant t'enganxa completament perquè vas enganxant els cables, vas veient coses i vas connectant amb la pel·lícula i sobretot amb el personatge principal. I tenia molt poc pressupost, entenc, la pel·lícula aquesta, no? Perquè és de les primeres del Nolan. Exacte. A veure, el Christopher Nolan no necessita gaire pressupost perquè al final... Evidentment. Ja té bones habilitats. De fet, no hi he buscat gaire, però crec que el guionista és el seu germà. Perquè, de fet, de cognom té Nolan, també. Potser t'ho estàs inventant, però no m'ho estic inventant, però té el mateix cognom, per tant podria ser. No estic segur, òbviament, perquè no... Deu ser una casualitat, de fet, ho posarem aquí amb... La resposta verídica. Molt bé. Bueno, llavors, a veure, si voleu parlar una mica dels personatges, hi ha el primer de tot, que sembla que sigui dolent, i bueno... Però això ha estat una mica spoiler, potser. Saps què he pensat? Perquè potser no ens queda massa temps de programa, perquè hem de marxar, però algun dia podríem fer un anàlisi sencer de la pel·lícula, perquè és una pel·lícula que deu donar molt de sí.
Sí, és bastant... Llavors podem fer algun dia un anàlisi amb spoilers per la gent que l'ha vist i gravar-ho a part un dia que tinguem temps. Sí, podria ser un I que format l'haguem interessant. vist. Què et sembla? Molt bé. Bueno, pues fem ràpid llavors. Què voleu acabar de parlar? Home, estaria bé que parlessis una mica de l'apartat tècnic, què tal és, la música, els planos, tot. Bueno, què parla? El Christopher Nolan té un estil propi, molt cinemàtic, de fet, fa un joc amb la música que sempre et fot dins. Moltes pel·lícules ja ho ha demostrat això, la més famosa, Interestelar, que va fer una col·laboració amb el Hans Zimmer, va ser espectacular. Aquí no es queda curta tampoc, no és tan notòria la banda sonora, però realment és perfecta perquè t'enganxis dins de la pel·lícula, és com tot. Els plànols, exactament el mateix. Cada plànol té la seva bellesa, està super ben fet, igual que el protagonista també està molt ben fet. O sigui, el pentinat, la roba que porta, de fet el cotxe i tot és un personatge bastant característic, està molt ben fet. Els altres, exactament el mateix. O sigui, està tot al voltant dels personatges pensat a la seva mesura. Exacte. Christopher Nolan ja ho fa, que cada plano està tot milimètricament pensat per transmetre. Sí. És espectacular. D'acord. Doncs ja ens la mirarem. Sí. Saps on es pot veure? Bé, jo la vaig veure a través de Prime Video i crec que hi ha algun altre lloc, però també ho posarem per aquí. Sí, també posarem si per el aquí. Roc té ganes d'editar bé. No, potser no ho poso, però Prime Video bueno, està bé. Doncs senyor, s'està acabant la seqüència, Hem de dir adéu. Abans de tot, sí. tinc a comentar què opineu dels tuits amenaçadors d'Iran contra Israel. Què? Senyor jutge, potser no és el moment, És una pregunta que encaixa poc amb la temàtica del programa. És totalment el moment. A mi em sembla que tot el que sigui guerra no és bo, a no ser que se'n faci una pel·lícula després. A veure, certament jo sóc cristià, per tant, crec que s'ha de defensar... No matar és un manament. Bueno. No sóc fan dels musulmans, però... Un 8 a 10. Molt bé. M'agradaria afegir que per mi ha sigut dels millors invitats que hi ha hagut, s'ho portàvem molt ben preparat i enhorabona. Gràcies al guió que m'he fet abans, he pogut... D'acord, doncs ara abans de tancar el programa estaria bé que vinguéssiu vosaltres un moment que esteu aquí esperant per fer-nos una foto conjunta de pla seqüència. Efectivament, falta el Leo. Falten altres convidats, però si et deixeu també un lloc al tècnic que estarà per aquí al darrere. Els convidats que falten els enganxarem en Photoshop o alguna cosa així, en Paint. Llavors, ja està, fins aquí la temporada. Esperem que us hagi agradat i potser fem temporada 2. O potser no. Durant l'estiu direm coses, si voleu dir alguna cosa, convidats. Sí, sortiran cosetes aquest estiu. Mireu l'especial de Star Wars i doneu molts likes. I compreu a carlesalberdi.cat. Així que... Què? Per cert, que Carles Alberdi és el proveïdor de la càmera, que gràcies a ell esteu veient aquest programa. Sí, les galtes de porc de Tutxef estan molt bones. No tinc res a dir aquí, gran restaurant, si voleu anar qualsevol dia, carrer Argentera número 21, a Reus. Ja que esteu a Reus, podeu anar a Inspired Fisioteràpia. I si volem comprar unes finestres, on hem d'anar? A Carreter Finestres. Sí, i el Julián és aquí. Fusta, mixta i alumini. Com dos grans presentadors de Pla Seqüència han dit, un gran programa no ve ni mai ni tard, ve quan s'ho proposa. Gràcies, pues. Fins aquí Pla Seqüència temporada 1. I jo em proposo que arribi la temporada número 2, estimats oients. Doncs... Adéu-siau. Adéu. Bye, bye. Gràcies, adéu. Allahu Akbar. Esto va a tener tesis. Bueno, pues... S'ha sentit soroll de càmera morint, no sé. Ateniu, els teus xiclets...